lights out, it's dark, and you've lost your way out. I'll carry you home. I'll carry you home. The road is long, but Hola, avi. Hola! Què portes aquí? Amb uns punts de gas, com sempre. Bon dia, Jaume. Ei, Què? Ja ha arribat? Una aigua singular en una ampolla singular. tens raó. Som-hi, perquè ja la tenim aquí. Per 114 anys més. Perquè tinc set. Vi, oli i la nostra aigua. Ara sí, Vilajuïga torna a ser Vilajuïga. Benvinguda!